bo que el propi centre reflexioni amb una mirada externa que podem proporcionar nosaltres, però que la definitiva és això, que millori, tendeixi a millorar i en aquest sentit de manera global, no? Que de manera conjunta podem arribar a uns acords consensuats i que reverteixi en una millora de qualitat de centre i de resultats acadèmics. La BIM ens ha d'ajudar a identificar els punts forts que tenim a l'escola, com validar les nostres pràctiques i també identificar els punts febles, no? Que podem millorar, quin marge tenim i què podem implementar per millorar aquests punts. L'avaluació consta de dues grans parts. Una part més centrada en un procés reflexiu d'autoavaluació per part del propi centre, que després contrasta amb els avaluadors externs, i d'una segona part d'avaluació focalitzada en dues àrees, que són llengua i matemàtiques, perquè són dues àrees que tenen molt a veure amb l'adquisició de sabers, de procediments d'altres àrees. L'avaluació incorpora la recollida de percepcions i d'opinió de famílies i de personal que intervé en el centre però que no són docents, que no són mestres. L'educació, i per això és important, no és un procés només de relació mestre-alumne. L'educació és un procés molt més ampli, on l'escola té un paper, la relació mestre-alumne té un paper, però hi ha molts altres agents i per això és important que aquests altres agents tinguin veu.